Hola, molt bona vesprada. Estem aquí a l'Hotel RH Biden de la platja de Gandia, ja saben, per oferir-los una nova edició del test de magazine a Telesafor. Es va va obrir les seues portes l'any 1968. Per tant, eh, celebra ara el seu 50 aniversari. Estem parlant de l'Institut Maria Enríquez de Gandia, que demà mateix inaugura, obri les portes de la seva celebració, de 50 aniversari, amb un seguit d'activitats que tindrà lloc al llarg del curs escolar i que finalitzarà amb un gran sopar a finals del mes de juny. Però eh, encara no ha començat. Així és que anem a saber el que tenen preparat tota la comunitat educativa de l'Institut Maria Enriquez a motiu d'aquest 50 aniversari. Parlem d'aquesta qüestió i també ja sabem que coneixerem a una de les persones premiades en aquesta gala dels premis d'aquesta casa, del grup Ràdio Gandia. Aquest és el menú per avui. Ens acompanyen? Ja ho saben, us ho comentava fa un moment, avui anem a celebrar aniversari 50 anys, es diu molt prompte però 50 és la veritat és que ja demostra eh, pues una trajectòria més que consolidada parlem de l'Institut Maria Enríquez de la ciutat de Gandia i per parlar d'aquest 50 aniversari eh, que s'inaugura demà mateix amb tot un seguit d'activitats eh, que anem a repassar però que es parli de tot això a nosaltres es presenta ja següents convidats el director de l'Institut Maria Enríquez Juan Miguel Natec, Juan Miguel molt bona vesprada bona i també s'acompanya la vice-directora de l'Institut Maria Enríquez, Lucía de Fez. Lucía, molt bona vesprada. Molt bona vesprada a tu també. Bueno, Lucía, Juan Miguel, és tot aniversari, 50 anys, que es diu molt prompte. Eh, jo demanaria, abans d'entrar un poc ja a repassar el calendari, les activitats que vindran a partir de demà, que s'inaugura aquest 50 aniversari, eh, quin és el balanç, vostè com a actual director, el balanç genèric que es fa d'aquests 50 anys de l'Institut Maria Enríquez, en quant a, a evolució? Bé, doncs és l'evolució de 50 anys de la nostra societat eh, i de Gandia. El que puc dir és que és una meravella poder continuar en cada 50 anys en un centre referent a la nostra comarca de la Safor i poder oferir tantíssimes eh, tipus d'estudis o de variants que ha canviat moltíssim de fa 50 anys com va començar aquell batxiller, ara que ja estem en l'ESO, tenim batxiller, tenim cicles formatius, etc etc. Ah. Aleshores, jo estic molt content de poder gaudir d'aquest 50 aniversari i de poder participar-hi. Clar, Erocia, sea, suposa que és, eh, haurà sigut tot un repte, repte rere repte, per anar adaptant-se als canvis no? que suposa el sistema, el sistema educatiu i mantenir una qualitat. Vale. Hem tingut al llarg de tots aquests anys canvis en les lleis d'educació, hmm. com has sentit a les notícies eh, al voltant de... bueno, sempre s'ha sentit això. Sí. Nosaltres tots els anys canviem, no sé què passa, però tots els anys n'hi ha o assignatures optatives noves, o tenim un cicle formatiu nou, o tenim un altre grup, o tenim... És a dir, contínuament anem canviant. Afortunadament tenim noves tecnologies i ens ajuden una mica a, a organitzar un poc aquest institut, que és molt gran, Mm -hmm. té moltíssima gent. En aquest moment, ho estàvem parlant el director i jo, tenim 1.098 alumnes. Ahir anava a preguntar-vos, 1.098 alumnes. Este matí, 1.098 alumnes. Teníem, és gran, uh -huh. eh? Claro, eh? Gestionar aquesta comunitat eh, és una tasca complicada. Correcte. Eh, 1098, 102 professors, 5 administratius, 4 conserges, és a dir, moltíssima gent, la el personal de neteja, és dir, tots formen part de la comunitat educativa, però, clar, com podem portar això endavant? Pues, mira, gràcies a que portem un, un, equip directiu molt bo i podem repartir moltes tasques i treballant tots a la vegada podem aconseguir aquest tipus de reptes i si no és impossible, perquè uh -huh. l'organització és molt complexa. Cada persona cada... té la seva idea, les seves... Eh, com dir-ho? Que, que l'agradaria fer això, la so, allò, dir, doncs, pues, vale, pensem-ho, concretem-ho, com treballem, què vos agradaria fer, com t'agradaria que fos l'institut. O sigui, volem que la gent participi, igual que tota l'AMPA, he d'agrair a l'AMPA l'esforç que està fent i com està ajudant a portar aquest vent. Perquè si sense ells, sense les famílies, tampoc ho podíem fer. Clar, i tots participen, tots, tots, tenen veu, des de dins i des de fora Correct. del centre. Eh, estem parlant del 50 aniversari. Eh, tot comença demà, dia, dia 9. Exacte. Eh, Comenteu-vos què està preparat per a, per a demà. Tu? Vale. Bé, és que l'aniversari no serà només un dia. eh? Demà el que tenim és l'apertura, l'inauguració del 50 aniversari. És molt propet a quan se va inaugurar Deveres, fa 50 anys, l'any 68, i el que farem serà, hem convidat a moltíssima gent, moltes autoritats, antics alumnes, antic professorat, i el farem una, un acte, esperem que, que siga ben xulo l'acte en què anem a, a poder veure com tot un recordatori dels 50 anys eh, des del principi de que com va començar el centre a fins avui, eh, com han evolucionat evolucionant professorat, alumnat, noves tecnologies, tot el que estem comentant. Sí. I des, i com és un acte d'inauguració, inaugurarem totes les activitats que seguidament farem a partir d'aquest moment. Sí, tot això serà el mateix institut. Corrento sí, sí, de, sí. Demà. Tot anem a fer-ho dins de l'institut. Però nosaltres el que demà farem és informar de totes les activitats sí. que anem a fer per a celebrar aquest 50 aniversari. Al llarg ah. de tot el curs acadèmic, sí. nosaltres parlem sempre de cursos, estarem celebrant-lo, estarem fent coses per a celebrar aquest 50 aniversari esa cincuentena. No? O sigui, sea, que el professorat i l'alumnat eh, en aquest curs té que treballar, té que estudiar, però també té que disfrutar de l'aniversari. Exacte, exacte. Tot I calendari poco. com eh, es pot comentar i avançar. Eh, sí, què és el canedeu, eh... sí, podem sí, dir-vos no. algunes coses més. Eh mira, per exemple, eh dues setmanes després, és a dir el dia 23 d'abril, farem una cursa popular en la qual participaran els instituts públics de Gandia és a dir, vindrà gent del Tirant, gent de l'Àuseas i gent del, del i Vents i farem un, doncs una cursa de Germanor. Això es diu quan? El dia 23, 23, de novembre. De novembre. És que m'havia semblat eh, sentir abril. 23 no, no, 23 de novembre. De novembre, novembre. novembre Igual m'he enganyat, però 23, eh, pensava dir 23 Aha. de novembre. Eh, nosaltres tenim un cicle formatiu d'atletisme, Mm -hmm. i volem sí. aprofitar-lo per organitzar aquest tipus de vent. Que no és habitual, tindre un cicle formatiu d'al·letisme. És l'únic no. que hi ha a la comunitat valenciana. En tota la comunitat valenciana som l'únic centre. En tota la comunitat tota valenciana. valenciana. És un referent en aquest aspecte. Uh -huh. I com, uh, com s'ha creat aquesta unitat? Bueno, el grau mitjà i grau superior, eh? que comença ja és la que ha treballat moltíssim, juntament amb Andrés Denia, el poder portar aquest tipus d'ensenyament, perquè és un, sí. no és un cicle formatiu. En Maria Enriquez, tot el coneix que el cicle formatiu d'informàtica, des de la no. bàsica mitjà i la superior, la tenim fa anys, però el tindre un règim especial d'atletisme, això és completament nou. I això com sorgís? Eh, mira, eh, nosaltres veiem que els nostres alumnes de quart de l'ESO acabaven i volien, molts d'ells, fer esport. Eh, volien entrar en cicles formatius d'esport i no n'hi havia places en, en tota la Safor total que vam decidir fer algo que, que s'ajustara un poc a les necessitats de l'alumnat que teníem. I vam estar tres anys seguits eh, demanant aquesta autorització a Conselleria. I finalment, el tercer any, mos van dir, quan ja pensàvem tirar la tovallola, quasi, mos van dir, escolta, és bona idea, anem a fer-ho, tirem endavant. I és el tercer any que estem. Tenim un, un primer cicle de grau mitjà, que ten tenim primer i segon, i després uh -huh. tenim el grau superior, que és el primer any. Els alumnes nostres de grau superior d'enguany, en atletisme, l'any que ve podrien anar a la universitat, si ho si volguessin, uh -huh. clar, a fer Educació Física Esportiva, és un grau universitari. Sí. Ja que estem parlant d'aquesta qüestió relacionada amb l'atletisme, informàtica, que el director ha fet referència, eh, parlem un poc de, de l'oferta formativa que, que hi ha a l'Institut Maria Enríquez, perquè, com comentàvem abans, eh, heu sabut anar adaptant-vos a les diferents sistemes, moments, eh, la normativa educativa. Eh, quina és l'oferta actual de l'Institut Maria Enrique? Bé, és prou, prou ample, perquè, i prou gran, perquè en, en, aquests moments, i penso que és l'any que més quantitat de gent tenim i més grups tenim. comencem en, en ESO. En ESO tenim un primer de l'ESO, tenim sis grups de primer de l'ESO, tant en la línia valencià com en la línia d'incorporació al valencià. En segon de l'ESO tenim cinc grups, en de l'ESO tenim quatre grups i en quart de l'ESO n'hi ha tres grups, és a dir, va, va reduint-se. Després tenim un batxillerat diurne i tenim totes les unitats de batxiller, tenim el batxillerat artístic, el científic i l'humanístic, però a més a més tenim un batxillerat diurne, eh, nocturne, perdó, que no la té ningú, igual que el batxillerat artístic, tampoc en tota la qual de Sofort no n'hi ha un, institut públic. I a més a més, els cicles formatius, que he comentat abans d'informàtica, en tota la segona modalitat, des de la bàsica fins a la superior sí, un ampli ventall de completament molt gran que poder triar. Sí, és molt, molt variat, sí, és uh aixina. -huh. Uh -huh. uh -huh. eh, tornem, s'havia quedat el 23 de novembre, sí. eixa sí, cursa... Sí, primer, primer acte que farem serà uh -huh. eixa cursa. Eh, tot no està, està programat, vale? Uh -huh. però tot no està completament definit encara, però per exemple tenim, en el mes d'abril, ara sí que és abril, farem una fira de projectes europeus. Però el projecte és internacional, estem oferint a tot el món i ja n'hi ha gent d'altres, no països, sinó d'altres continents que estan confirmant que vindran el 8, 9 i 10 d'abril. Perquè tenim professorat que ha participat en aquests projectes fora d'Espanya de, sí. i per tant tenen contactes i els han convidat i segurament vindran. Tenim acte... Però quan parlem de projectes, de què estem parlant? Projectes d'humanitats, ah. d'arts, eh, de, ciències... De lo que, sí tindrem quatre modalitats. Ho penjarem a la pàgina web nostra perquè la gent ho sàpiga també. Després també volem fer una exposició artística. Per què? Perquè fa molts anys que estem eh, traguem fora eh, alumnes eh, després d'haver fet un batxillerat artístic i volem veure què han fet eh, tots aquests alumnes al llarg d'aquests anys. Entonces, anem a fer una exposició artística també que s'inaugurarà el dia 30 d'abril i estarà fins al dia de 9 de maig. Uh -huh. D'acord? I ja, eh, per últim, no sé si entre mig es quedarà alguna cosa, sí, me falta una cosa a dir-te també, que farem una exposició de fotos i de tot el material que tenim per a mostrar eh, d'aquests 50 anys. Sí. I ja l'últim que farem serà un, una cloenda, un sopar de cloenda que serà final de juny i que ahir sí que serà obert, sí que esperem que vinga molta gent, tot aquell que li apetiga perquè ha sigut alumne, exacte. Correcte. Vore com està a finals de juny. A finals de juny. Sí, a finals de juny. Encara per confirmar la data, però si sí, això sí que volem que tot que ha o que ha participat o ha sigut antiu alumne i vulgui eh, gaudir de la festa del 50 aniversari de Mariquet, convidem a tots perquè vinguin a nosaltres i gaudir És claro. sopar de germanor. Sí, Afortunadament és... tenim un pati molt gran, cap, que cap, moltíssima gent. Moment, sí. vale, aleshores pensem que s'omplirà. I a a més, a... és un moment perfecte per a lo típic, no? per a recordar, eh, xerrar, fer xerradetes de dita Recordes quan i què ha sigut de... És un moment molt I especial. I que es troben antics alumnes, antics professors, i vegen mm -hmm. la vida com han anat uns altres, Això és molt emotiu. Cal compartir, en Correcte. definitiva el que sí. fan en aquest moment de, de gent menor. Eh, parlant del Maria Enríquez, de, de l'oferta formativa de l'alumnat. Eh, últimament hem parlat alguna que altra vegada del Maria Enríquez per els logros que estan aconseguint alguns Exacte. alumnes, eh, perquè estem parlant de Olimpiades mundials, internacionals. Mm -hmm. hem parlat, no recordo ara, eh, Lucía, he parlat tu moltes vegades, sí. però <laughs> m'he el nom. Eh... És Joan Escrivà Fonta. Vale. A ell mi no ser... se m'oblidarà mai, ah, sí? t'ho garantitze. No, és, és un moment eh, històric per a, a l'Institut, que suposa, i ell sempre ho deia, sempre que li ha fet alguna entrevista eh, per a l'Oi por Oi i Gandia, en Ràdio Gandia ser. Uh -huh. ell sempre tenia paraules d'agraïment per al professorat, eh, que si no haveria sigut per als professors, professors que ha tingut, i no hauria sigut en el districte Maria Enriqueta que no haver aconseguit el, el que ha aconseguit aquest xiquet en Olimpiades Mundials. I ha guanyat, no sé si ho saps, sí, sí, eh, sí. ha guanyat eh, l'Olimpiada de Biologia uh -huh. a nivell, eh, com tu estàs dient, internacional, mundial, sí. parlem, i eh, va quedar segon, i l'Olimpiada de, de Geologia. Sí. És a dir, dos, és que no és una. Biologia el... i geologia. Biologia i geologia. Sí, sí. Efectivament. Eh, una va ser en Turquia, en va, Teheran, va ser Teheran. Una va ser en Teheran i l'altra en Irà. No? En Irà, en Iran, Teheran i Correcte. va ser? Que se oblidat, No, que va ser aquest se estiu. estiu Va aconseguir. Uh -huh. I això, és el que jo volia destacar, i sempre donava les gràcies al professorat. Perquè el, el professorat, professors, professors, teniu eh, una, un objectiu eh, que és complicat, que és eh, despertar l'interès de l'alumnat. Això vos, vos fa estar sempre i esteu aconseguint-ho. Ahí tenim l'exemple. Bueno, en Joan escriu és molt fàcil despertar l'interès. <laughs> ho, ho posa fàcil. Tant de bo que, que en tots els alumnes Fora aixina. Exacte, sí, mos agradaria que fora i tots els alumnes. És de veres que el nostre treball en l'educació i la formació de l'alumnat i cada generació, un intenta cada any a veure com de recicle, com puc fer perquè sigui més eh, atractiu per a l'alumne. I quan trobes un alumne xina que té un potencial increïble, perquè hem d'agrair ell i la seva família que ha, que ha recolzat i si els estudis. Sí. Nosaltres hem col·laborat, jo sempre dic, nosaltres col·laborem, però són ells al final els que trauen el que tenen dins i tant de bo fer un, moltíssims alumnes més, perquè per nosaltres això és un orgull, un, dir per fi la meva, tasca té, un reconeixement que dius m'alegre per ell que hagi pogut arribar, que pogut arribar a, a, fer a arribar això i ara bueno, el que vull que fer que, que no ha acabat, aquest ah. arribarà molt lluny. Eh, efectivament, a més la tranquil·litat en que quan xerraves en ell eh, haver sí. fet baixar a comprar el pa vas de casa, anar sí. a un al·lumpiador sí. internacional i guanyar, sí, sí. com aquell que, que vaig anar de casa a comprar el pa. De en anglès, vull dir, és que el sí. lo, lo que, lo que necessita aquest xiquet per a sí. fer les coses ben fetes és que no és només la biologia i la geologia, és sí. el saber estar, és parlar idiomes, sí. Eh, Continueu eh, esforçant-vos, treballant, eh, per a molts aniversaris més, no? Suposa el Maria, el Maria Enrique. Dius pel següent, no? Pel següent, 50 anys eh? més, no? Sí. No ho sé, jo... Em, mira, estem fent un reforç molt gran per a aquells el més... Eh, agradable i que sigui realment algo que tot el món, perquè algú ens oblidarem, estem intentant convidar a tot el món que puguem, algú ens quedarà, jo des de si dic, a veure, si algú ens ha quedat, perdonem-nos, estem intentant fer un esforç molt gran perquè siga més que motiu que tot el món pugui reconèixer, he estudiat allí, ho he treballat allí, i aquest centre, aquesta institució, Eh, el que ha representat per a Gandia i el que representa per a nosaltres, cada un la seva vida. Doncs, pues, pues, no sé, intentem fer-ho el millor que podem. Uh -huh. Tant de bo que, que que tot el món estigui content. bé. Des de comencem la inauguració, eh? fem moltíssimes coses per al centre també, que es quedaran allà al centre, totes les disposicions, totes les renovacions que hem fet en el teatre perquè després els alumnes puguen gaudir pues, tant de tantes uh -huh. coses. No és que diga per fi arribarà si l'edifica, ens el centre, ens el faran, no. No, perquè diguem institut nou, Ah, els de sí. 50 anys, Maria Enríquez, però encara diguem, on va a estudiar? A l'Institut Nou. I quan venen aquells xiquets de primària, diuen, això és l'Institut Nou? I diuen, sí, sí, és l'Institut Nou. No, i a més, l'Institut Maria Enríquez, el vostre permís també sona, quan arriba a la Fira de Festes, sempre s'ha dit els concerts de Maria Enríquez. És a dir, que això suposa que també ha eh, un de satisfacció el formar part de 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 ja de de, de parla tan coloquial, tan sí. relacionada en en les tradicions de com és la fire festes, eh que és un escenari que sempre també està ahí en boca de eh els veïns i veïnes, els consonants del Maria Enríquez. Suposo que això també, pues Forma part, forma, part, forma part del claro. barri de per això vol uh -huh. hem intentat que siga obert este, este 50 aniversari i, i per això l'AMPA i el barri està també hem aprofitat per dir che, vingau, eh, gaudiu el tindre la... Uh -huh. com fem jornades de portes obertes sempre és perquè conegueu l'institut el centre sí. on poden fer els vostres fills quan estudiar de dir de tercer ah. ser oberts a, a tota la ciutadania. Suposa que, perquè hem dit, eh, són 50 anys, va ser en el 1968, Correcte. quan va obrir les portes l'Institut Maria Enriquez, a Cià Gandia, heu dit que n'hi haurà exposicions, el, bueno, demà, el, este cap de setmana, sí, setmana, demà, comencem. eh, demà, sí, demà, eh, en aquesta inauguració del 50 aniversari hi haurà un vídeo en imatges eh, que formen part de la història i després una exposició també de del que ha sigut eh, de vistes, les imatges, no?, del, Eh, és, en, veient un poc aquest material, vosaltres sou sorprès o és, són fotografies que ja coneixíeu dels no. inicis o suposo que vos hauran aportat més d'una sorpresa no? en sí. absolut, sí, eh? Sí, eh? Sí, en, sí, absolut. en absolut. Conta, conta, conta. <laughs> hi ha moltes anècdotes eh, sí, sí que és de veres no, a més, tenim fotos eh, ara el, el nostre pati, per exemple eh, al uh -huh. voltant hi ha finques en, en aquella època quan es va inaugurar, el que n'hi havia eren horts vale? Sí. <laughs> es veuen les imatges el pati, el pati per exemple eh, és completament completament diferent a com era. Eh, L'alumnat és completament diferent. La forma de treballar eh, era un institut mixte, però els xics estudiaven per un costat i les xiques per un altre. Eh, Juan Miguel ha parlat de que ara som dos professors. Eh, quan se va obrir el, el centre només eren 14 professors. Oh. O sigui sea que, clar que ha canviat, ha canviat, però Molt. barbaritats. I se canvi es veurà en aquesta exposició. Mm. Val? Per tant, sí, si digues. Sí, no, era comentar que s'ha fet una recerca mm. d'antigues actes i podies llegir com pensaven, el que decidien, i és curiosíssim molt la mentalitat que n'hi havia abans. Moment. Clar, en cada època, no, ese, no només fa 50, sinó fa 40, fa 30, fa 20, o dir, sigui, he fet tota una recerca de totes les dècades, i què és el que hem fet, i com he fet, i és curiosíssim com es pensava en aquell moment, el que, debatien, eh, perquè, per recordar, l'Institut no es deia Maria Enrique, tot el món sap que es deia Institut de Batxiller, i després va ser Francisco Franco i després va ser Maria Enríquez. Tot això anem a veure en l'exposició, a entendre per què, com es va debatir, per què va sorgir aquest nom o l'altre. Tot això intentarem que, que es pugui conèixer sí, als alumnes d'aquesta generació. Interessant curiositats eh, de la història de l'Institut Maria Maria Enrique. Diverses. La veritat és que a disfrutar-ho, suposa que haurà sigut un treball eh, molt gratificant anar uh -huh. preparant totes aquestes qüestions. Sí, és xulo, eh? Tinc que dir-lo que és molt xulo, sí, la veritat que sí. És la nostra història de Gandia, és... Eh? sí. forma part. Efectivament. Sí. Molt bé, eh, Juan Miguel Nate com a director de l'Institut Maria Enrique, Lucía de Fez com a vicedirectora de l'Institut, moltes gràcies eh, gràcies per vindre, eh, que vaig ja tot molt bé, demà en aquesta pistoletazo de, de salida sí, sí, ja. del 50 aniversario del de instituto y que vaya todo muy bien. Andine también seguimos un poco las las diferentes actividades para, para celebrarlo y anima pero no olvideta esas imágenes de la història del, de l'Institut i les curiositats. Clar que sí, t'esperem allà. Clar que sí. Fins una pròxima. Moltes, Moltes gràcies. Ja ho sabem. Eh, demà l'Institut Maria Enríquez arranca, presenta el que serà el seu 50 aniversari Eh, però ja han escoltat diferents activitats al llarg del curs que tot eh, finalitzarà a finals de, del mes de juny i ahir sí que eh, tots de vostès eh, que vulguin compartir és alegria per complir 50 anys d'un institut que es va crear en el 1968, l'Institut Maria Riquet. Poden fer-ho, no és sopar de tancar-me, però fins que arriba aquest moment hi ha molt per viure en aquest 50 aniversari. Posem el punt i seguir perquè ara és el moment de conèixer, ja saben, que s'ha fet en aquests dies fins que arribi el 16, eh, que tindrà lloc la gala d'una nova edició de la gala dels premis d'aquesta casa, del grup Ràdio Gandia, que serà el 16 en el Teatre Serrano. Fins a aquest moment anem coneixent algunes de les persones premiades en aquesta cita, en aquesta gala. Mm -hmm. José Colomar és el xef i gerent del restaurant Gloria Mar a la platja de Piles i el jurat dels Premis Grup Radio Gandia ha volgut donar-li un premi per la seva trajectòria i el seu bon fer al front d'aquest establiment. Saludem ja a José Colomar, molt bona vesprada. Bona vesprada. Enhorabona per aquest merescut premi. Moltes gràcies. Senyor Colomar, eh, porta més de 20 anys al front d'aquest restaurant que, sens dubte, és tot un referent a la cuina valenciana, no només de la Safó, sinó de bona part del nostre territori. Quin balanç fa de tot aquest temps? Eh, la veritat que porta 20 anys al cap de... com a gerent, però la veritat que porta tota la vida. No? Eh, som la tercera generació i la veritat que el balanç, pues, després de viure molts altibaixos, eh, crec que podem dir que estem ara un poc recollint el, el fruit no? de lo que hem sembrat. Eh, sempre han sigut un, un equip de dedicació a, al negoci i crec que la valoració ha de ser positiva del si així. Ara parlarem de la seva figura com a, com a cuiner. Eh, parlem d'este restaurant de Gloria Mar, que té una llarga trajectòria, com diu vostè, tres generacions i tot arranca l'any 1957. Sí, en l'any 1957, ma abuelo, la veritat que era un, el que diuen ara un emprendedor, no, no sabia l'home parlar castellà, però va, va fer aquest edifici pues, per albergar i rebre alemans, anglesos, com un hostal, no? I després pues, van continuar els meus pares, els meus tios, i pues, també supon que ha de ser molt dur, com sempre, no? L'hostaleria és dura, estem un poc deslocalitzats, perquè Piles és un poble molt xocotet, i des del 97-98, que és quan agarro un poc el mando, el que apostem més per estar més... Antes era molt temporal, estàvem només a l'estiu, vam apostar per estar sempre, sempre seguit. Mm -hmm. Fa una sèrie de reformes, l'any 1997, transforma l'edifici i deixa de ser un hostal, en aquest cas. Sí, en el 97 ja et dic que eh, m'emprenem, ens comencem a, a funcionar com una empresa empresa, deixant cada vegada un poc més el tema familiar per un tema d'estructura, i en el 2006 realment és quan fem la reforma integral de l'edifici, l'edifici estava vell, hi havia habitacions i tenim una demanda ja que es començàvem a tindre per el tipus de cuina que fèiem i vam decidir fer el, pues una reforma integral de l'edifici i ofertar tot l'edifici com a restaurant. Bueno, en 2011, sempre adaptant-se als temps que corren, eh, senyor Colomar, eh, afegixen o, o ofereixen un nou servei als seus clients? Sí, eh, ja el dic, fem el 2006 de la reforma, el 2007 ve el que tots coneixem, no?, la gran crisi, eh, caben els, els hàbits de consum canvien totalment, i deixa crisis que diuen que ha a l'ingeni eh, naix un altre concepte, en el mateix edifici, que és el blanc i blau, el blanc i blau gastrobar, el Gloria Mare és un restaurant gastronòmic, un lloc de celebració on la gent ve a quedar bé amb els seus clients, i el blanc i blau apareix com un concepte més informal, on la gent ve a estar amb els amics, a disfrutar de la gastronomia, per suport, perquè sempre hem apostat per les coses ben fetes, l'espai que tenim davant la mar, la veritat que també ajuda, i es converteix el blanc i blau en el germà de, de Glòria Mar. Hem passat els anys, passat els anys, i el germà va creixent, i quasi que està un poc ja a la part, no? I la veritat que estem molt contents. Ara tenim dos restaurants en un. Deia vostè que estan en un lloc un poc deslocalitzat. Piles és un municipi xicotet, però sí que tenen un lloc privilegiat davant la mar. O canviaria vostè a lo millor per estar en una gran ciutat? La veritat és que canviar no canviaria, perquè al final estic en ma casa, no? És el que he viscut sempre. La veritat és que hem fet altres, i estem fent contínuament, obrim altres locals, fem assessoraments, estem menejant-nos sempre, intentant fer coses noves, Eh, però la casa és la casa. No? Eh, per lo bo i per lo roïn, eh, estem a la platja Piles, però fer-te un cafenet ahí mirant la mar en un moment que no n'hi ha feina, pues, la veritat és que en una capital això no t'ho dona. En 2007, eh, senyor Colomar, la guia Michelin destaca el restaurant Gloria Mar eh, com a VIP gourmand. Li preguntaria si aspira a vostè algun dia a ser estrella Michelin o, o pot ser -se ser més còmode oferint un menjar de qualitat però a un preu més raonable? Eh, VIP gourmand Michelin, la veritat és que t'ajuda perquè és una guia que funciona i realment és on destaca la relació qualitat-preu que en definitiva pues, la gran massa de la gent és el que busca. No? El restaurant gastronòmic d'Estat de Michelin pues, està destinat a un 4 o 5% de la població i si em digueres si aspira a tindre Michelin Pues crec que si aspiraren ja, eh, en el temps que portem, segurament el millor l'haurem aconseguida per l'espai que tenim i el saber fer però també som conscients de que nosaltres al final som un restaurant i el restaurant ha de donar de menjar a la gent i a la gran massa. Personalisme, per a la gent que em coneix a mi, no som massa personalista, m'agrada més parlar sempre de l'equip i per mi el restaurant Gloria Mar sempre estarà per davant de la figura de José Colomar. Bueno, vostè no només cuina, sinó que ensenya a cuinar, té una llarga trajectòria ensenyant. Ara mateix és formador en l'Institut de FP Mediterrània de Benidorm, des de l'any 2015 ho és, imparteix allí un cicle formatiu superior en l'especialitat de cuina i pastisseria. Com està resultant l'experiència? Pues la docència, vaig començar fent curses en el CET, feia curses per aficionats de cine al restaurant, i la veritat que sempre pues, m'agrada, s'adona bé, empatís en, en la gent, i de cop i de sobte un dia em van cridar, de, de, pues, jo tinc la titulació de tècnic superior, i m'han van un dia per a cobrir una vacant en un institut allà en Benidorm, i va caure en hivern, que si m'ho hem anat en abril o maig no m'he anat, i des d'entonces que, pues, que estic anant any darrere d'any. És una parcel·la, una disciplina, la docència, que la veritat que estic a gust, també n'hi ha molta feina que fer, n'hi ha que ensenyar als joves què és la cuina, no sols la cuina és Masterchef i tot el que és a la tele, n'hi ha que ensenyar els, els valors, el dur que és es aquesta professió, però al mateix temps que descobrissin que aquesta professió, si saps valorar-la i t'agrada, és de les més boniques. Quines són les principals inquietuds i també les caràncies que troben els seus alumnes? Inquietuds que... n'hi ha un poc una barrejeta. Jo, per sort, he tocat diversos cicles. estan en el grau mig, que ahir la gent va un poc sense saber, però estic en un grau superior, que és direcció de cuina, i ahir la gent que va a ja buscar ja sap el que vol. No? Caràncies, pues que a vegades no saben eh, realment el eh, sacrificat que pot ser aquesta professió, però jo crec que jo em algo a favor, que és el voler aprendre una professió nova. Eh, dirien que està de moda, però jo crec que la cuina sempre ha estat de moda, perquè això es fa tres vegades al dia sí o sí i el que passa és que avui pues, la gent està més per... vol com una professió i jo crec que com a, per restauradors, per empresaris, eh, això és un punt, un valor, no? Tindre gent que vol ser hostelero, antes no, antes era un poc l'última... No trobo res, només me vaig a l'hostaleria. Ara hi ha molta gent formant-se que vol l'hostaleria com un miss de vida. És a dir, ara hi ha realment vocació per ser cuiner. No sé si degut també a tants programes eh, que estan difonent de la cuina, crec que això d'alguna manera ha pogut influir? Sí, eh, la cuina, eh, jo crec que n'hi haurà un, un després i és Ferrer Adrià. No? Ferrer Adrià descobreix el, eh, la cuina, eh, dona tot a conèixer, comparteix en tots i és quan es comencen a, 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 aparèixer cuiners que no volen amagar res, que volen ensenyar. Arrel d'això, hi ha uns realities i tal, que ajuden? Doncs pues sí que ajuden eh, que no és la realitat, també, puc dir-te que no és la realitat, però jo crec que al final eh, que la gent s'interessa per el teu sector i la teva professió és més bo que roïna. Quins són els plans a mitjan i llarg plaç de José Colomar? Doncs pues jo la meva missió, bueno, la meva missió, jo dic missió o visió, no? eh, jo sempre busco el mateix, que la meva empresa siga rentable, que puga fer el que m'apeteix, que el meu equip cada dia estigui més content, que estigui més cohesionat i, i estigui disfrutant de, de treballar amb nosaltres. I realment poc més. Eh? I tinc de en la meva família algun dia en els xiquets, a jugar, i no, no tinc grans aspiracions. No? Vull estar tranquil i estar tranquil de la feina que faig. Si li agrada recomanar a algú que vinguera al restaurant Glòria Mar, què li diria? Què ofereix que millor no pot trobar en un altre lloc? Matros, eh, jo li diria que sí, va trobar un lloc incomparable, un servici, una atenció molt personalitzada i un saber fer en la cuina que intentem que la vivència sigui el millor possible. No? Jo sempre dic que nosaltres venem felicitat, no? Molt més de felicitat, de, de celebració, celebració, aleshores eh, honestitat. Jo crec que nosaltres el que hem oferit sempre és honestitat, que la gent se'n vagi sempre amb la sensació de, de pagar, però que va, eh, la sensació de que ha rebut més de del que ha pagat. Doncs enhorabona de nou, José Colomar, i ens veurem el dia dels Premis en aquesta gala ben merescuda. Moltes gràcies a vosaltres. I ara sí, posem el punt final. Gràcies un dia més per la seva atenció, per la seva companyia, i demà els esperem. Així, al test de magasinat a l'Esafor, que ho passem bé.